El vam començar a conèixer amb el seu àlbum Entre mil vidres tancats. Després va venir M'agrada sentir el que tu sents, el seu segon treball, i ara torna Miquel Abres amb un tercer disc anomenat Temps de zel, després de passar un 2009 ple de reconeixements i d'èxits per part de la crítica i també per part del públic. Avui a RAC 105 parlem amb ell. Jo et demano que em perdonis per deixar-te tan sola. El 2009, l'any passat, va ser un any molt bo per tu a nivell reconeixements i etc. Això et dona ganes, energia positiva i també molta empenta de cara al llançament d'aquest nou àlbum. Sí, ha sigut un any molt maco, un any on hem rebut molts premis i a més donen ganes de tirar endavant, tal com està la música. Molta gent m'ha preguntat, hòstia, potser tens ara molta pressió, no, haver guanyat tants premis, i jo crec que no, al contrari, és el que dius, estic molt més segur de mi mateix i crec que he fet un bon disc i que ara defensar-lo, no, una mica. En contrapunt a tot això, amb el teu nou àlbum, però continues parlant de la vida, continues parlant de sentiments, però d'una manera potser una mica més crua. És més difícil parlar de desamor, de sentiments més negatius que no pas de l'amor i de coses més positives? Això sembla, el que passa que, clar, les cançons volia parlar d'infidelitat perquè volia parlar sobretot del cantó fosc de l'amor, no? No havia fet mai, els meus dos antics discos són molt més optimistes i parlen d'històries d'amor molt més maques. Sobretot jo crec que el que són aquestes cançons, la gent quan els escolti a casa serà una mica de teràpia, no? Molta gent s'hi ha trobat en aquest cas i agafaran les cançons, serà escoltar, plorar una mica, deixar anar tots els mals rotllos i agafar-se la vida després amb optimisme, no? Un contrapunt també és que la lletra potser és més amarga o més dura, però has tornat molt contundent pel que fa al so, com per exemple la cançó L'últim adeu, que és el primer senzill. Ens deixa aquest regust una miqueta amarg per la lletra, però el ritme el continues mantenint alt. Hem intentat sobretot donar aquest rotllo de banda rockera, no? Perquè molta gent me tenia encasillat així més cantautor, amb una guitarra acústica i no té res a veure. I la lletra és una lletra dura, que parla d'un comiat d'una persona que sap que està a punt de morir-se i s'està despedint. I el que és la música hem intentat sobretot el que la gent es troba en el directe, que és molta contundència, i som una banda que som 4, vull dir que 2 guitarres, una bateria i un baix, i hem intentat gravar això en el disc, no? Perquè molta gent en l'anterior disc ens deia, hòstia, el disc és molt maco però és molt dolç i en directe és molt més canyero, no? I hem intentat fer això, que la gent es trobi el Miquel Abres en el directe com en el disc. No? Coneixem sobretot, Miquel, la teva carrera a partir de l'àlbum Entre mil vidres tancats, després va venir M'agrada sentir el que tu sents, i ara Temps de zel. Però el que molta gent no sap és que tu vas començar a cantar en anglès. Què et va fer cada cop i volta comencessis a cantar en català? Quan era jove les meves influències eren totes angleses, i fins que no vaig ser una mica més gran, fins que no vaig madurar una mica i vaig donar importància realment a les lletres, doncs no vaig veure que tenia de cantar en català. No? Jo penso en català, jo he nascut a Catalunya, i crec que és una tonteria cantar en un altre idioma perquè tampoc trobaria les paraules per fer-ho, ni tinc tant de vocabulari, no? Parlem una mica dels directes, perquè ja estàs provant aquest àlbum a l'escenari. Com veus les cançons, com roden? Bé, les cançons noves, jo estic supercontent, vam fer una prova i el públic va reaccionar molt bé, fins i tot encara no se'ls sabia ni ja cantaven el que eren els estribillos i tot això. I crec que són cançons, clar, són cançons fetes pel directe, no? Que les pots escoltar a la ràdio però et donen ganes de veure-les en directe. Una cita important, per cert, és el 15 de maig, que presentes el disc a la sala Luz de Gas, oi? Sí, allà tenim ganes d'ensenyar el que hem estat treballant durant aquest mes i moltes ganes de començar ja a girar per Catalunya, no? Les cançons noves i sobretot que la gent vegi això, no? El Miquel Abres rockero, no el Miquel Abres que també faig balades i tot això, però no el Miquel Abres tan romàntic com estàvem acostumats, poder més rockero, un Miquel Abres que pot tocar tal en una sala de concerts, com una festa major, com en un club més privat. Doncs us veurem en persona el 15 de maig properament a la sala Luz de Gas presentant les cançons de Temps de zel, el nou àlbum de Miquel Abres. Gràcies, Miquel, per aquesta estona. A vosaltres, gràcies. L'últim adeu.